s'acosta la castanyada i aquests panellets, moniatos que ja comencem a veure per totes aquestes pastisseries i que ja se'ns fan una miqueta a la boca aigua, doncs òbviament les hem d'acompanyar amb alguna coseta per tirar-les avall, no? I què millor doncs, que fer-ho amb una miqueta doncs, les begudes més típiques o les que sempre tradicionalment s'han utilitzat en aquestes ocasions. I com no, doncs nosaltres, tirant de tradició i de la llarga tradició que tenim nosaltres, us proposem tot un seguit de misteles i moscatells, entre altres coses, doncs, que podreu trobar i que realment s'adiuen molt bé o mariden molt bé amb aquests postres d'aquests dies. El que us comentàvem, misteles, moscatells, en tenim moltíssimes, molt bones. I què és el que tenen en comú? Doncs que realment el que són vins blancs en el que es para la fermentació i s'afegeix alcohol vínic. Llavors el que tenim és que al parar la fermentació, aquest sucre que no s'ha transformat en alcohol es transforma en... no es transforma, queda en sucre. Per tant, tenim aquests vins dolços. I el grau que no hem arribat a aconseguir a través de la fermentació, li afegim manualment. Llavors, per tant, com us podeu imaginar, pels qui no els hagueu tastat, són vins dolços. I hem d'anar una miqueta amb cuidado perquè realment tenen un grau alcohòlic una miqueta superior al que és el vi. En aquest cas estem rondant sobre els 15 graus, per fer-nos una idea. Després ja us comentarem alguna proposta més agosarada o per aquells que vulgueu canviar una miqueta de registre. Però mentre, comentar-vos també alguna novetat o alguna diferència, que són els anomenats vins de gel. En aquest cas podem gaudir d'un celler molt pròxim a nosaltres, que és Celler Gramona. Els vins de glaç, ara comentarem com es fan, però normalment tenen gran fama a zones d'Alsàcia, d'Alemanya i de Canadà. El Canadà també és un gran productor de vins de gel, bàsicament perquè per clima es congela el raïm, cosa que aquí no acostuma a passar. Llavors, el que aconseguim amb aquesta congelació del raïm, el raïm un cop congelat es congela, és complicat, és molt complicat i per això acostumen a ser tan cars, perquè realment hem d'aconseguir dues coses. Per un lloc és el grau òptim de maduració del raïm i per un altre que se'ns glaci. Llavors, què aconseguim? Doncs el fet que entrem, quan prensem aquest raïm glaçat, l'aigua no entra dintre el suc de raïm, aquest most, i per tant el que traiem és una quantitat molt més petita però molt més concentrada de most. I això és el que ens aporta aquesta concentració de sucres. I bé, una miqueta és la gran diferència d'aquests vins de glaç. A Gramona, en aquest cas, com comentàvem, el fet que no tenim les condicions climatològiques suficients perquè es glaci, el que fa és una miqueta tirem mà de tecnologia i, a grosso modo, ho posem dintre d'un congelador molt ben estudiat, això sí, perquè funciona amb nitrogen líquid i demés, i el que fa és una congelació concèntrica del raïm. I un cop congelat segueix el mateix procés que qualsevol altre vi de glaç alemany o canadenc. Això és a nivell de curiositat. Les ampolles són petites, són productes escassos en aquest aspecte i que realment al no portar alcohol afegit, com podrien ser els moscatells i les misteles, en aquest cas ens quedem amb graus alcohòlics inferiors, en aquest cas també sobre els 9 graus i mig. Són uns vins molt refrescants, molt dolços i que també recomanats prendre, com sempre, ben fresquets, sobre els 6 graus de temperatura o una coseta. I els que trobarem al mercat realment són els de raïms típicament alemanys, com són les varietats Gewürztraminer o la Riesling, que són varietats molt florals i que en nas realment són molt suaus, molt interessants i que és difícil de trobar gent que no els agradin. I si ara m'acompanyeu, us ensenyaré una miqueta aquestes opcions més transgressores, una miqueta diferents per a aquells que vulgueu innovar aquests dies. Aneu. Molt bé, doncs aquí tenim una miqueta les opcions, no moltes, per no inflar-vos el cap, però sí unes quantes opcions una miqueta diferents i una miqueta per innovar aquests dies, d'acord? Ja que es fan panellets de qualsevol cosa, doncs ara com a mínim ho podem acompanyar amb diferents tipus de vins. Per un cantó,
per aquells que us agradin de fet, és una opció per tots aquells que us agradin una miqueta més les bombolletes. Val? Per un cantó tindríem un cava del celler Gramona, que en aquest cas s'anomena el de postre, i que, com molt bé indica el seu nom, és un cava que s'utilitza per postres, i postres dolços. Puntualitzo molt el tema de dolços perquè realment el que estem fent aquí és un maridatge per similituds. I com que el dolç és un maridatge que si no el fem per similitud és una miqueta arriscat, doncs hem triat aquesta opció més segura per no tirar enlaire aquests dies tan especials. Particularitat, així a grosso modo d'aquest cava, que realment és un cava que en el moment de fer el dosage s'ha afegit sucre, bastant de sucre. És un cava que, tot i que el prenguem molt fred, com s'ha de prendre, aquí estem al voltant dels 6 graus, és un cava que és dolç, però dolç precisament per acompanyar i que ho farà molt bé amb aquests panellets i castanyes. Una altra opció, una miqueta potser més gourmet, més exclusiva, podria ser el frisant de Gramona. En aquest cas, aquí el que tenim és un vi dolç en el que s'hi ha afegit una miqueta de carbònic. És un carbònic molt lleuger, si us hi fixeu ja té una forma similar, més petita, però similar a la del cava, amb el seu tap i de més. I aquest és un vi que també té molt poc grau alcohòlic, perquè la majoria és el mateix propi sucre dolç del raïm. Es paren les fermentacions, en aquest cas, si no vaig mal equivocat, són els 9 graus i mig d'alcohòlics, per tant, és un grau alcohòlic relativament baix, i el que no s'ha acabat transformant en alcohol s'ha quedat en forma de sucre. També una altra opció més tirant al que podríem dir vi, als amants del vi això seria una opció més tirant cap a aquesta línia, però que recordem, té un punt de carbònic i és dolç, també, per tant la temperatura de servei d'aquest vi també ha de voltar sobre els 6-7 graus de temperatura. Molt bo aquest d'aquí. I després una opció una miqueta més potser diferent o que no estem tan acostumats a veure són uns vins també dolços però no fets a casa, en aquest cas són italians, que són els Moscato d'Asti. De Moscatos d'Asti en podem trobar molts i molt diferents, però realment ens hem de fixar en una particularitat, és sobretot el fet aquest que ens indica aquí baix que és una, no ho diré en italià perquè no tinc un bon italià, però és denominació d'origen controlada i garantitzada. Això ens indica que sobretot la paraula garantitzada és que són uns territoris que ja tenen una certa reputació i fama en quant a fer vins de qualitat. Llavors, aquest d'aquí, el que vindria a ser això és una espècie, o per fer-nos la idea, com un cava, també només 5 graus d'alcohòlics, o sigui, realment és com una cervesa, i aquí tornem al mateix. Tota aquesta resta d'alcohol que ens falta, és a dir, dels 5 graus fins als 11 o 12, típic dels vins, s'ha quedat, no s'ha transformat en alcohol i per tant s'ha quedat en forma de sucre, el sucre propi i natural del raïm. Per tant, tenim un vi, en aquest cas un Moscato d'Asti, un escumós de baix grau i elevat grau de dolçor. També un vi molt fàcil de beure, ideal per aquest postre, i com a postre, i que realment també s'ha de prendre a aquestes temperatures. Com podeu veure, la temperatura aquesta dels 6-7 graus no va a la tum-tum, sinó com que si els prenguéssim a temperatura ambient, doncs realment el grau de dolçor el notaríem molt més i es farien molt més empalagosos. I d'aquesta manera, com que ja són vins molt florals, el fred no ens afecta tant en quant a nas, però sí que ens rebaixa aquesta dolçor, que si no podria ser una miqueta engorrosa o complicada. Doncs bé, ja no m'enrotllo més, aquestes són les nostres propostes, les propostes que Rosàs ofereix de cara a aquests dies tan especials i sobretot llaminers, i res, i que disfruteu d'aquests dies amb la família i els amics. Com sempre, ja sabeu que ens podeu trobar a Rubí, al carrer Cervantes 76, recordem que tenim pàrquing per aquells que vingueu de fora, i que ens podeu trobar en qualsevol mitjà o xarxa social, ja sigui Facebook, Twitter o la nostra pròpia pàgina web. Espero que, com sempre, els disfruteu moltíssim dels nostres maridatges i salut!